que vinc treballadora de la Cooperativa 70 i us explico una mica què és Cooperativa 70 per veure la unió que tenim amb el grup local de Caldes. La Cooperativa 70 és una cooperativa que a partir del 2000 vam canviar una mica la manera de fer les coses que estàvem fent, ens vam actualitzar i estem treballant sobretot en 4 objectius. Portem l'oficina d'atenció al consumidor de Caldes de Montbui. Sempre treballem a través del local social que tenim en promoure activitats culturals, activitats de lleure, activitats d'educació també, i tot pels nostres socis. També som una cooperativa d'uns 3.000 socis i per tant no només treballem pels socis de Caldes de Montbui, sinó que també tenim molta massa social a Sant Feliu de Codines i a més a Barcelona, però sobretot ens focalitzem en aquests dos del Vallès Oriental. Llavors, a partir, si podeu, això ho aniré fent una mica canviat, veient com estem treballant. A partir del 2008 ens vam treballar en dues instal·lacions d'energia fotovoltaica. Una a Sant Feliu de Codines, que és el nom de Cooperativa 70, i una altra a Caldes de Montbui, que la vam fer juntament amb l'empresa que hi ha de l'elèctrica, Electra Caldència. Llavors, el següent, si podeu passar a mi. Quant a energia, tot i la incongruència de les benzineres, vam pensar que si podíem tenir la nostra pròpia benzinera a Caldes de Montbui, que és una realitat perquè el 99% dels socis tenim vehicle privat i a més d'aquest tipus d'energia, doncs vam buscar-nos la manera de tenir aquesta benzinera, que l'explota un tercer, però és de Cooperativa 70. Així que aconseguíem que les benzineres, la Repsol del propi poble, comencés a baixar preus. I a banda, el nostre objectiu era que tingués com a mínim un punt de recàrrega de cotxe elèctric. I per tant va ser el primer punt de recàrrega a Caldes de Montbui. I llavors què ens va passar? Que aquest punt de càrrega el tenim una mica allunyat de la nostra seu. Arrel d'un soci de Cooperativa 70, que també és soci de Som Mobilitat, ens va dir: ostres, per què no muntem una xerrada de Som Energia i Som Mobilitat? Vam obrir, òbviament, les portes, vam fer la xerrada, i què ens va passar? Que a Caldes, al tenir una pròpia elèctrica, hi ha moltes coses que ja les estem relacionant amb ells. I això, i arrel d'aquesta xerrada ja vam començar amb els contactes amb Som Mobilitat més directe a nivell de cooperativa. Què va passar? Que a nivell de cooperativa vam obrir les portes per fer un grup local i aquest grup local hi és, però encara no està funcionant. I llavors el rol que hem volgut agafar de Cooperativa 70 és: anem a dur la veu cantant, anem a portar un cotxe i un cop tinguem un cotxe segur que aquesta gent que està interessada s'hi veurà molt més animada. Llavors, si voleu... I una mica és això, vam començar a dissenyar tot aquest puzzle, perquè clar, a l'haver-hi 10.000 opcions no saps quina serà la teva, i de moment a nivell de finançament, per sort, podrem obtenir el cotxe, vull dir que és una manera de... tenim aquest avantatge, de dir, podrem tenir el vehicle, el podrem posar a disposició, i ara estem estudiant molt com dinamitzar-lo, és a dir, que arribin els socis de Cooperativa 70, però una mica també a l'entorn més proper que tenim a Caldes de Montbui. Que pensem que a través d'això la gent s'hi començarà a promoure més aquest grup local i a veure realment l'ús que hi ha del vehicle compartit. Vam anar a parlar amb les dues entitats que creiem que havíem de parlar, que seria l'Electra, que per sort és la que ens ha facilitat tenir un punt elèctric molt més cèntric al poble i fins i tot un pàrquing privat, i això ens dona molt marge ja realment veure el cotxe elèctric en breu. El que hem de signar-ho, ja hem tingut la reunió, doncs ara com ho formalitzem.
I de cara a l'Ajuntament també ens han obert molt les portes, sí que ells a nivell de flota, que ho heu comentat, ells ja tenen la seva pròpia flota privada i ja l'han canviat a elèctrica, i sí que com a Caldes, un mes, 2 mesos, sí que estan posant més punts elèctrics públics. Vull dir que passem de tenir-ne un Cooperativa 70 obert a una punta del poble a tenir públics a les dues puntes, a les dues entrades i sortides de Caldes. Llavors, clar, ens han vist que, mira, si ells posen els punts i nosaltres dinamitzem cotxes, ens han posat bastantes facilitats a nivell burocràtic. I l'únic una mica això, que estem engrescats que quan arrenqui un intentarem anar a Sant Feliu i dir ja ho tenim i anem a fer això. A veure. Preguntes? El vehicle, de moment, de forma dels diners que tenim cooperativa 70. En caix. Sí, a veure, Ja podem dir, ja podem dir. És que és així, tenim benzina... el que passa és que tenim coses. Sí, a veure, però el soci de cooperativa 70 fa una aportació inicial i ja està. Vull dir que tenim socis però no tenim unes quotes mensuals que diguis, si paguem €1 al mes tindríem... De què és la cooperativa? És de consum. Sí, és de consum i tenim diferents activitats que de moment es fa, si no després el president en sap més de números. Jo de moment vaig demanar i m'han donat carta. M'han dit, potser hi ha cotxe, doncs perfecte. Ja. Molt bé, bon president,